tradicionalment acabàvem el Caragol Tour aquí a Barcelona per ser el darrer lloc on ho promocionàvem molt a prop de les dates de l'Aplec per poder fer que aquest efecte crida i que la gent de Barcelona vingui a l'Aplec, no? Aquest any ho fem al revés. Comencem aquí perquè el que farem és promocionar les caragolades, el producte de Lleida, durant tot aquest mes i mig que falta fins a l'Aplec. Des d'avui fins al cap de setmana abans de l'Aplec, aquí se realitzaran caragolades. Per tothom que estigui interessat de Barcelona, pugui vindre entre setmana o el cap de setmana a gaudir del menú caragolada aquí a Can Amat i també fent aquest efecte crida que si els agrada el menú aquest puguin vindre a l'Aplec a gaudir-lo enmig de l'Aplec, al nostre restaurant pel pack del visitant i que de retruc visiti la festa i estigui amb nosaltres aquells dies. És un menú basat en el caragol i en tot el producte de Lleida, de començament fins al postre, que es podrà oferir al menú de diari de tota la gent que vingui aquí i també reservar pel cap de setmana per fer taules per poder fer el menú especial de cap de setmana del caragol. Hi ha gent que vol menjar caragols i no sap on anar. Hi ha uns primers plats per compartir, entre els quals hi ha caragols a la llauna, i de segons plats a escollir hi ha dos tipus de caragols i diferents altres plats. Però vull dir, la gent pot vindre aquí i pot menjar 3 tipus de caragols, que és el que els agrada a la gent, menjar caragols. Aquest tour aplega 2 ciutats i en aquest recorregut d'aquest any molt importants, no? Madrid i Saragossa són les que venen a continuació i, per tant, que Sant Esteve, que és un poble petit, aculli també aquest tour, per mi és una gran satisfacció i orgull. Amb la qual haig d'agrair la tasca feta per les persones que estan propietàries del restaurant i que estan vinculades per amistat i per segurament tota mena de relacions amb la federació, amb totes aquestes colles del cargol, perquè Sant Esteve pugui acollir-les. La veritat és que aquestes sinergies tenen això, que a vegades els pobles petits també tenim les oportunitats que tenen altres llocs.